juntament amb aquesta sessió que forma part d'una sèrie que són els actes en record dels 50 anys de la publicació del primer volum de la Geografia de Catalunya de l'editorial Aedos, que es va editar doncs, a partir del 1964 fins al 1974, tot i que, com veurem després, molts dels seus escrits són anteriors a aquesta data de l'any 64. Avui fem la cinquena de les sessions que dediquem a aquest cinquantenari. Després que el dia 11 de desembre del 2014 es fes la primera sessió, que va ser dedicada doncs, a temes més genèrics, i després han fet una sèrie de més sectorials, una sobre el pensament geogràfic, el 26 de març del 2015, una altra sobre geografia de la població i la demografia el 10 de febrer del 2016 i una altra sobre el tractament del paisatge que va ser el 3 de març del 2016. Per tant, aquesta és la primera que fem el 2017. Les ponències, les intervencions estan ressenyades a la pàgina web de la societat, que segur que trobareu fàcilment buscant al Google. I no sé si totes, no veig el director de la revista, em sembla que les primeres ja estan publicades també a la revista i per tant també són accessibles in extenso. Per tant, i encara que ja ho saben els ponents d'avui, però torno a avisar doncs, que també d'aquesta sessió doncs, també tenim intenció de publicar doncs, primer un resum i que també em sembla que hi ha algú que està encarregat de fer i després doncs, in extenso a la revista. Segurament, i si no el senyor president de la societat ja em corregirà, d'aquesta sessió doncs, n'hi haurà després d'altres, encara algun altre tema més. I bé, comencem doncs, amb la sessió d'avui, que li hem posat un títol molt eclèctic, Mobilitat, Transport i Comunicacions. Ja veurem per què es diu així, Mobilitat, Transport i Comunicacions. I el que es tracta és de veure com a partir d'aquesta geografia de Catalunya doncs, dels anys 50-60, com tracta el tema del transport, de la mobilitat, de les comunicacions i com l'hem anat portant fins avui en què això ha anat canviant. Jo faré una breu introducció al que és el capítol 26, que es diu Les comunicacions, així. És un capítol que va escriure el Lluís Soler i Sabarís és el director de tota l'obra i el que va escriure aquest capítol 26 és el Josep Iglésies i Fort. I més o menys s'ha de datar a l'any 1958, per tant és previ la redacció d'aquest capítol a l'edició de la Geografia de Catalunya. El capítol ocupa 14 de les 648 pàgines del volum primer i inclou 15 fotografies, totes del Principat excepte dues que són d'Andorra. Però no n'hi ha cap de la Catalunya del Nord. També inclou dos gràfics i en canvi no inclou cap mapa, tot i que el text remet al mapa de les vies de comunicació romanes que està inserit en el capítol 14 a la pàgina 296, que és concretament el capítol de les etapes d'ocupació del sòl. Per una banda, sembla que Andorra queda integrada dins del Principat o el que la geografia de Catalunya anomena la Catalunya estricta, almenys pel que fa a la xarxa viària transpirinenca, on es cita el port d'Envalira i s'il·lustra fins i tot amb una imatge. Però no només en aquest capítol es parla de comunicacions, també en altres capítols hi ha referències a les comunicacions, sobretot relacionades amb el fenomen urbà. Així, el capítol 20 que va escriure Salvador Llobet sobre el bosc i la seva explotació, hi ha un subapartat dedicat al transport. En el capítol 23, també de Salvador Llobet, Factors geogràfics i evolució de la indústria catalana,
hi ha un capítol sobre les, un subcapítol sobre les necessitats energètiques i el transport. I a més ho il·lustra amb una fotografia de l'antiga estació de Vilanova a Barcelona, al port de Barcelona, no? El Morrot. I també tenim el capítol 27, escrit pel mateix Josep Iglésies, que està dedicat a la geografia urbana, amb un subcapítol dedicat al camí com a factor de fixació. Per tant, ja veiem aquí la relació amb el fenomen urbà, i un altre subcapítol molt clar en aquest sentit, que es diu la influència del camí en la fesomia de les localitats. Bé, a més d'aquestes cites o subcapítols en els quals apareix d'alguna manera les comunicacions, el transport, doncs també cal buscar en els volums, en els altres dos volums dedicats a les geografies comarcals, en els quals hi ha, evidentment, com no podria ser d'altra manera, abundants referències a les comunicacions. Bé, passo tot seguit a fer un resum molt breu d'aquest capítol de l'Iglésies dedicat a les comunicacions. S'inicia el capítol relacionant les vies de comunicació terrestres amb la morfologia del territori i destacant la importància de la comunicació marítima al llarg de la costa. Tot seguit descriu la xarxa de camins de l'època romana i del fet que sense gaires variacions es mantingué durant l'edat mitjana, tot i que completats amb camins d'abast, és a dir, els que no permetien el pas de vehicles rodats. Ara bé, si alguna cosa es destacava de les cròniques de viatgers era el mal estat de les vies de comunicació en els períodes comtals dels Àustries i dels Borbons. Sembla, doncs, que no ve de nou el dèficit d'infraestructures. Iglésies situa en el període de la Mancomunitat el moment en què tots els municipis catalans estan connectats a la xarxa viària. En diu l'accés rodat. Descriu la xarxa viària en relació al relleu, l'imperatiu de la morfologia, l'orientació obligada que imposa la configuració del terreny a les comunicacions, les necessitats d'adaptació a la topografia i també la hidrografia, no? A més del relleu, doncs la hidrografia. Bé, després m'ha divertit trobar-hi una sèrie d'imprecisions. Per exemple, que el túnel de Viella té 7 quilòmetres de llargada. De fet, en tenia 5. L'antic era una mica més el nou. Les alçades dels colls pirinencs doncs, també són relativament aleatòries. Per exemple, el de Cervera a Portbou posa 17 metres, cosa que sembla per poc que s'hi hagi anat, que és una mica més. Després també és interessant veure com les dades estadístiques a què fa referència són de l'any 1955. Clar, està escrit l'any 58, doncs per tant l'últim que té és l'any 55 i parla doncs, de 1.694 quilòmetres de carreteres i de 1.714 quilòmetres de ferrocarrils, dels quals apunta 1.361 són de via ampla i 353 de via estreta. Totes aquestes informacions són relatives al que ells anomenen la Catalunya estricta. A més, després hi ha un subapartat dedicat a la Catalunya francesa o a vegades la Catalunya de sobirania francesa. I destaca bàsicament la continuïtat entre les vies romanes, els camins medievals i les carreteres actuals. Actuals vol dir primera meitat del segle XX, evidentment, que segueixen els principals cursos fluvials i les corresponents valls. Després hi ha un altre subapartat dedicat als ferrocarrils. I aquí doncs, també amb aquesta duplicitat de, per una banda el Principat i per una altra la Catalunya francesa. El Principat doncs, explica l'origen local de la construcció ferroviària al segle XIX amb la configuració final de la xarxa propera a la xarxa de comunicacions essencials romanes a causa de les necessitats d'adaptació a la topografia, doncs insisteix en aquesta visió determinista. Després hi ha una altra qüestió que també està molt en l'actualitat. L'ample de les nostres vies generals, ferroviàries, és, segons disposició de l'Estat, divers del general d'Europa i igual que el de Rússia. Bé, aquí també s'equivoquen perquè el de Rússia és diferent, no és ni el general europeu ni l'ibèric, és un altre, però ells diuen que és igual.
I després destaca que únicament la línia dels ferrocarrils de Catalunya té l'amplada normal europea. I aquí el vocabulari m'agrada, és efectivament és l'amplada normal europea. Per tant, a la Catalunya estricta tenim una amplada de vies que és anormal. Després comenta també la densitat de la xarxa ferroviària catalana, que és molt inferior a la de qualsevol país normal europeu. Aquí torna amb la qüestió de la normalitat. Per bé que és superior a la del conjunt de la península ibèrica. Per tant, és una apreciació interessant que ens posa a mig camí. I després doncs, ja parla de l'electrificació dels ferrocarrils, que ha arribat al cap de 100 anys de la construcció de la primera línia ferroviària, que recordin és del 1948, per tant, pràcticament està escrivint poc més de 100 anys després, i que el que denota és que aquesta electrificació, segons el parer de l'Iglesias, arriba molt tard. I finalment doncs, comenta que l'anomenat buit català, aquesta xarxa bàsica al voltant de Barcelona, suporta el màxim trànsit ferroviari de Catalunya i igualment de la península ibèrica. Després doncs, també comenta la Catalunya francesa, on destaca la densitat de les línies ferroviàries, que és el doble de la Catalunya francesa que la de la Catalunya de sobirania espanyola. Per tant, aquí ja hi ha una diferència en quant a la densitat. Un tercer apartat d'aquest capítol de comunicacions és dedicat al transport fluvial. I en aquest cas doncs, parla de la navegació per l'Ebre, que es constata en franc declivi, i també el transport de fusta, els rais, que la construcció de pantans pràcticament ha fet desaparèixer i que d'alguna manera també trobem en aquell capítol que he comentat abans, doncs, dedicat als boscos i a la seva explotació del Saló de Llobet, en què també comenta aquests aspectes de la navegació fluvial. El quart apartat del capítol està dedicat als ports de mar, i en aquest cas doncs, comenta que el port de Barcelona, en relació a l'evolució de la costa i la seva construcció a partir de 1696, i també comenta la construcció del port modern de Tarragona, que s'inicia el 1789, l'any de la Revolució Francesa. Algunes dades de trànsit als ports de Barcelona, Tarragona, Sant Feliu de Guíxols, Palamós, Sant Carles de la Ràpita, Roses i Mataró. I finalment inclou una breu descripció dels ports de la Catalunya francesa i dona unes breus dades estadístiques del port de Barcelona de l'any 1955, en el qual doncs, la descàrrega va ser de 2 milions de tones, una mica més, i la càrrega d'un milió de tones. Per tant, més o menys un volum d'uns 3 milions de tones, quan en aquests moments doncs, devem estar ja pels 30 o 40 o 60, no? Exacte. I l'últim dels apartats és el dedicat als aeroports. I aquí només cita uns aeròdroms en servei sense gaires més informacions. Diu Barcelona, importància internacional amb línies regulars, Reus, de caràcter militar, Sabadell i Lleida. Aquests ja no tenen cap mena de comentaris. Lleida, pels més joves, no es refereix al d'aire per l'aviació. I a més, després també diu que s'ha acabat la construcció de l'aeroport de Girona-Costa Brava. Bé, aquí em sembla que va una mica més enllà, o potser preveient que el llibre es llegiria doncs, més endavant, perquè el 1957 la Diputació de Girona va iniciar les gestions per establir l'aeroport. Per tant, difícilment el 1958 s'havia acabat. De fet, fins al 1965 l'aeroport no estava pràcticament acabat i la inauguració oficial, els primers vols, són del 1967. Per tant, molt més endarrerida. Però, en aquest cas, doncs, sí que parla de que ja s'ha acabat la construcció de l'aeroport avançant-se al futur. I sobre la Catalunya francesa, a més, esmenta que hi ha l'aeroport de Perpinyà i una base d'hidroavions a l'Estany de Salses, cosa que també és molt interessant i que potser ara poca gent sap que existia aquesta base. Bé, fins aquí la meva descripció del que era
l'aportació que va fer Iglesias sobre els transports i les comunicacions a la geografia de Catalunya, que a més ve presidida per aquesta imatge, que com poden veure a baix és una imatge de principis del segle XIX i que d'alguna manera transmet aquesta relació entre el determinisme, la visió historicista, etc. Això és el Coll de Balaguer. Avui dia el Coll de Balaguer entre Tarragona i Tortosa, no? També és d'actualitat perquè és on està encallat el corredor del Mediterrani, o és un dels punts, diguem, on està encallat el corredor del Mediterrani. Per tant, també van avançar força això. Bé, aquesta és la geografia de Catalunya de mitjans dels anys 50, de mitjans del segle XX. Avui doncs, explicarem el per què, el com va anar, etc. I també anirem avançant fins a avui, on som ara, no? Que amb aquests 50 anys, què és el que ha passat? No? D'entrada, per exemple, ha passat que de la geografia de les comunicacions doncs, hem passat a la geografia dels transports i després hem passat a la geografia de la mobilitat. I segur que això la Carme ens ho explicarà molt bé, què significa cada un d'aquests passos. No? I per això doncs bé, hem demanat des de la societat la intervenció de tres persones. Al final no hem aconseguit, i em perdonaràs, la paritat de gènere, i no va ser per culpa nostra, com sabeu, perquè vam demanar també a una il·lustre geògrafa de temes de transports que ens acompanyés, però avui per raons de viatges no podia ser entre nosaltres. I tenim, doncs, per l'ordre cronològic de la seva intervenció, el doctor Jaume Font i Garolera, que és doctor en geografia amb una tesi doctoral sobre transports, que està publicada, que és professor també de la Universitat de Barcelona, i no dic res més, però suposo que ja el coneixeu. Després intervindrà la Carme Miralles Guasch, que també és doctora en geografia, també amb una tesi doctoral sobre transports i que és professora a la Universitat Autònoma de Barcelona i dirigeix un grup de recerca. Després segurament sortirà doncs, aquest tema a la teva intervenció sobre temes de transports. I finalment, potser el menys conegut de l'auditori seria el Carmelo Rivero Ojeda, que és geògraf. Va començar a estudiar a la Universitat de la Laguna, a les Illes Canàries, i després va acabar a la Universitat de Barcelona, on es va llicenciar l'any 92, i després sembla que només torna per fer turisme a les Canàries, no? I ja s'ha quedat... Ja s'ha quedat aquí a Barcelona, on ha completat la seva formació acadèmica amb cursos d'especialització en cartografia i sistemes d'informació geogràfica, a l'Institut Cartogràfic, a la Universitat d'Utrecht també, i la major part de la seva activitat professional l'ha desenvolupada dins el món de la planificació de la mobilitat, on ha treballat uns 15 anys amb empreses de consultoria de mobilitat, concretament a SET, Serveis d'Estudis del Transport, i després a Cinesi, i des de l'any 2010 es va incorporar a l'Oficina de Mobilitat i Seguretat Viària de la Diputació de Barcelona, on treballa actualment, principalment donant suport als ajuntaments en aspectes relacionats amb la planificació i gestió de la mobilitat. I això havia d'haver posat aquesta diapositiva, que és la que ens dona els noms. Bé, jo acabo la meva primera intervenció aquí. Ara ells tres, doncs, per aquest ordre, faran les seves intervencions i després esperem que ens quedi prou temps com perquè hi hagi un debat prou animat i ric per doncs, aclarir temes o posar sobre la taula algunes altres coses que no hagin sortit. Per tant, dono la paraula al doctor Jaume Font. Bé, en primer lloc, agrair a la Societat Catalana de Geografia la invitació per poder ser aquí avui. Sobretot per commemorar, diguéssim, l'aniversari d'una obra que, almenys pel que fa al meu cas personal, i perdoneu que comenci amb una qüestió personal, doncs és la que em va inclinar cap a la geografia. I permeteu-me que expliqui una anècdota d'infantesa. Jo vaig conèixer la geografia de l'E2 a la rebotiga de la farmàcia del meu poble. El farmacèutic era un home lletraferit, diguéssim, a casa meva eren treballadors normals i hi havia pocs llibres, i el farmacèutic tenia la geografia de l'E2. I a mi em cridava molt l'atenció la portada, aquella portada brillant i el mapa del darrere,
I, en fi, allò és el que em va seduint a mi per la geografia. Després podria explicar moltes altres coses, però és un llibre que jo em llegia amb molta afició quan tenia 10, 11, 12 anys, diguéssim, en aquesta rebotiga de la farmàcia, no? Que a sobre el farmacèutic era un senyor castellà, però devia ser il·lustrat o lletra ferit i tenia aquella obra allà, no? Diguéssim, i per què ho feia? Doncs perquè, diguéssim, jo, diguéssim, era amic del seu fill, ni més ni menys que això. Bé, després em vaig trobar amb el Salvador Llobet, amb coses que ell havia escrit sobre la meva comarca, el meu territori, i m'havien seduït molt, i això, diguéssim, és el que em va inclinar cap a la geografia. Inicialment jo vaig estudiar coses tècniques i professionals, perquè a casa meva deien que, diguéssim, havia de fer coses, diguéssim, que servissin per guanyar-se la vida, perquè en aquells moments semblava que això de la geografia i de la història no servia per guanyar-se la vida, i, en fi, vaig estudiar coses professionals, vaig anar a parar a la SET i vaig estudiar de gran. Però la meva afició era sempre la geografia, una mica inspirat en aquestes qüestions. El cas és que quan vaig arribar a la facultat de geografia, diguéssim, el que era aquesta geografia d'arrel, diguéssim, regional, estava denostada, diguéssim, no estava de moda. De manera que em vaig trobar que ningú reivindicava en aquests autors fora de en Lluís Casasses, Vilà Valentí i algun altre professor, no? Que d'alguna manera jo me'n considero el mestre, no? Per tant, quan vaig arribar a la facultat, una mica aquesta tradició que jo havia inaugurat de petit la vaig trobar, diguéssim, amb professors. Lluís Casasses mateix va ser una mica l'ànima de la Societat Catalana de Geografia durant molts anys, no? O el mateix doctor Vilà, que és un dels autors d'aquesta geografia. Per tant, diguéssim, per mi eren personatges coneguts, però en aquells moments la geografia estava per uns altres camins. S'estava pel quantitativisme, s'estava per la geografia radical, s'estava per unes altres coses. I crec que, sortosament, avui tornem una mica a les arrels, en el sentit de buscar el territori, no? De buscar aquelles coses que fan els territoris especials en cada una de les seves coses, tot i que busquem sempre les regularitats i les lleis que fan funcionar el territori. Una mica aquesta és la meva experiència, diguéssim, amb la geografia del Lluís Soler, de l'AE2, que volia compartir amb vostès. En relació amb els transports i la mobilitat, pel que fa, diguéssim, a aquest apartat. El Rafael l'ha resumit molt bé, l'apartat. Per tant, jo em limitaré a subratllar algunes de les qüestions que ell ja, en una sessió prèvia que vam tenir, ja ens va resumir i ja ens va, amb aquest magnífic resum que ens ha fet ara, doncs no deixaré d'insistir en aquests mateixos temes. Començarem pel context, el context general. El context general d'aquesta obra és una obra típica, molt influenciada per la geografia regional, per l'escola francesa de la geografia regional, i jo encara diria més, bastant influenciada pel que van ser els autors de l'escola dels Annals, que donaven una gran importància, diguéssim, sobretot a l'articulació del territori, a les permanències en el territori, a les vies de... el que se'n deia en aquells moments les vies de comunicació, ni se'n parlava de mobilitat ni de transport, com ha dit molt bé el Rafael abans, sinó que, diguéssim, unes vies de comunicació molt interrelacionades amb el medi i buscant una mica el que serien les persistències, diguéssim, en els territoris. Potser el context general seria aquest, no? Una gran influència de la geografia francesa, ja s'havien produït, diguéssim, les grans obres sobre els Pirineus, sobre els Alps, les grans monografies regionals. Aquí a Catalunya s'havien editat unes quantes geografies, la Cerdanya del Pau Vila, la Plana de Vic del Gonçal de Raperàs, el resum de geografia del Pau Vila. Pau Vila ja havia definit feia temps el buit ferroviari català. Per tant, una mica l'obra està influenciada, per dir-ho d'alguna manera, d'aquest context general, no? d'una geografia que a vegades hem dit la geografia regional clàssica, diguéssim, en totes les seves, diguéssim, punts positius, i també a vegades aquestes reiteracions o punts que la fan potser una mica repetitiva, no? Aquest seria el context general. A partir d'aquí ens trobem que les comunicacions en l'obra, les comunicacions en aquesta obra, doncs són... realment jo pensava que hi trobaria més.
la vaig haver de fer servir a la meva tesi doctoral. La meva tesi doctoral me la vaig llegir de cap a peu, ara l'he tornat a rellegir amb motiu d'aquesta intervenció, sobretot per veure què es deia de les comunicacions o dels transports. I una de les primeres coses que em va sorprendre és que realment el que seria el capítol hi ha poca cosa. Probablement en les geografies més actuals, en el tema de l'articulació i la vertebració del territori, se li dona bastanta més importància. Aquí és un element que està implícit en molts dels capítols, com molt bé ens ha dit abans el Rafael, però que explícitament no està treballat. Atenció, no està treballat ni des del punt de vista cartogràfic, els mapes són bastant elementals, els que hi ha de cada comarca, inclús quan es fan les monografies comarcals, diguéssim, els mapes són relativament elementals. En canvi, és molt bo l'aparell fotogràfic, inclús en molts casos, però el capítol específic té unes poques planes i després implícitament ens apareix en alguns llocs i ja ho veurem. Ara bé, sobre el conjunt de l'obra hi plana aquesta influència, no?, dels passadissos naturals, dels camins naturals, dels centres de les planes com a tractors dels camins i de la població, és a dir, allò de Vic, Cruïlla de Camins, o Reus, Cruïlla de Camins, en fi, això, o Lleida, per exemple, el capítol de Lleida es dona una gran importància als camins i a la seva situació i es fan consideracions sobre Lleida o Balaguer, quina podia haver estat la capital, és a dir, que hi és implícit però no explícitament. No trobarem aquí, per dir-ho d'alguna manera, una gran estat de la qüestió sobre el que eren els transports i les comunicacions a la Catalunya d'aquella època. Una mica l'esperit de l'obra en relació, a part d'això que els he dit, està contingut en aquesta citació que ja la vaig fer servir fins i tot a la meva tesi doctoral i que em permeto el luxe de llegir-la, no? Diu, en entrar el segle passat, només un terç escàs del Principat tenia comunicacions rodades i la resta se servia de camins d'abast. És una mica aquesta visió, no? Tot el Pirineu, Prepirineu, la serralada prelitoral i part de la depressió central utilitzaven la cavalleria com a mitjà de transport. És a dir, Iglesias parteix de la constatació que aquest era un país sense comunicacions o molt poques comunicacions. Curiosament, s'hi podria haver fet molt més èmfasi, però aquesta potser és tot el que hi ha al darrere del capítol dedicat a les comunicacions de l'Iglesias, no? És a dir, diguéssim, una bona part del territori, tot el que seria l'interior i la muntanya, pràcticament no tenia vies de comunicació, no? O inclús és més, diu que utilitzava la cavalleria com a mitjà de transport, no? Una mica aquest és el capítol, com s'organitza, ja ens ho ha explicat en Rafael. I tornem amb aquesta imatge és de la Borde, que curiosament, i després ho veurem al final, hi ha una diapositiva que ho explica, l'ha fet servir molta gent per il·lustrar una mica el que seria la circulació en el nostre país, no? Està també en la Catalunya i l'Espanya moderna del Pierre Vilar, també es fan servir imatges de camins i les imatges de la Borde, que jo no sé si eren coetanis o no eren coetanis, però diguéssim, devia flotar l'ambient, perquè Pierre Vilar estava treballant precisament amb molts dels autors d'aquesta obra, per tant, implícit o explícitament, devien conèixer l'obra de la Borde i aquests camins, i ens apareix, tot i que Catalunya dins l'Espanya moderna, almenys la versió catalana és una mica posterior, a l'any 58, doncs també apareix en l'obra de Pierre Vilar. Una mica en aquest enfocament general i en aquesta visió que transmet la citació d'un país pràcticament sense comunicacions, hi ha unes quantes qüestions que subratllo d'aquest capítol. Després veurem algunes imatges i algunes il·lustracions. Ja s'ha dit, però no està de més tornar-hi. No? Un enfocament, per mi, molt tradicional, que inclús es podia considerar un pèl antiquat, i perdonin l'expressió, en relació amb el que els mateixos autors feien servir en aquell moment. Per exemple, Lluís Sabarís, Salvador Llobet, feien servir a les seves monografies en Los Pirineos, el medio de l'hombre, de Soler Sabarís, hi ha un apartat de comunicacions fantàstic. Fa una comparació entre la xarxa ferroviària del nord dels Pirineus, la del sud, entre la xarxa viària del nord dels Pirineus i la del sud,
dedica una gran importància al sistema de comunicacions. En canvi, diguéssim, a la geografia, en aquesta geografia no se li dona tanta importància. Potser perquè se centrava més en d'altres qüestions, no? Però la circulació en els Pirineus del Soler-Sabarís és realment important. I en dues obres de Salvador Llobet és també importantíssim. En el medi i la vida del Montseny, Salvador Llobet dedica molt d'espai, molta informació al que seria l'apartat de les comunicacions, tant en relació amb la indústria de la fusta que s'extreia del Montseny com en relació a la indústria del gel que hi havia per la banda de Tagamanent i de més. És a dir que molts d'aquests autors dediquen una gran importància en aquesta qüestió de les comunicacions, però en la geografia de l'E2 potser no hi està tan reflectida, no? La gran insistència sobretot en les dificultats del territori, també ens ho han dit, però es posa molt l'accent en el que serien les monografies regionals. Constantment apareixen els congostos, constantment apareixen les dificultats. Després, si hi ha temps, que no em voldria passar, inclús llegir alguns dels títols de les monografies comarcals que insisteixen en aquesta qüestió. Posar l'accent en que Catalunya havia tingut una gran importància al transport marítim, però pràcticament no s'hi fa relació. Insistència altra vegada en la importància de les vies romanes. Les vies romanes apareixen diverses vegades, i ja els hi ensenyaré el mapa, les vies romanes com a canemars i després els camins medievals. Sempre en aquest cas de vies romanes, camins medievals, i pel que fa a l'estat, el coneixement que jo pogués tenir de la xarxa viària preindustrial, m'havia semblat molt més encertat tot el que havia escrit Pierre Bonassi, però esclar, era posterior, no?, quan ens parla de la xarxa de camins medievals. El transport a bas per camins de ferradura és un altre dels accents, i l'accent en el dèficit infraestructural, no?, recolzat en tota mena de d'informacions diverses. I atorga, jo diria, que poca rellevància a la resta de modes de transport. Per exemple, en relació amb el ferrocarril, sí que ens diu que l'origen són companyies, però, i que és un origen local, però la xarxa ferroviària catalana no s'entén si no s'entenen les companyies privades, que són les que van iniciar els recorreguts lluitant per les concessions diverses, no? El tema de les amplades també insisteix. Curiosament, no sé si ell parla de l'ample dels ferrocarrils de la Generalitat, no?, com els únics que són els actuals ferrocarrils de la Generalitat, no?, que són els únics normals, no?, que, com hem dit abans, no? El tema del buit ferroviari català, que ja va descriure Pau Vila, i una mica el tema del transport fluvial, no? Sobretot hi ha bastantes imatges de la navegació a l'Ebre, tant en l'apartat general com en l'apartat específic, específicament comarcal. La navegació a l'Ebre en aquells moments vivia els últims episodis, sobretot estàvem en el moment previ a la construcció o en el moment de la construcció de l'embassament de Mequinensa. És el que està descrit en el camí de Sirga, no?, diguéssim, seria el moment que apareix, no? I importància dels ports, i en relació amb els aeroports realment hi ha molt poca cosa. Sí que en les monografies apareix, en les monografies comarcals apareix el turisme, eh? I ara passo unes quantes, sobretot si l'aparell cartogràfic no és molt reeixit. Hi ha uns mapes, diguéssim, en la part comarcal hi ha un mapa de cada comarca, diguéssim, inclús a vegades difícil de lectura, sobretot pel que fa a la xarxa de comunicacions. En canvi, el que és l'aparell gràfic sempre és molt bo, i amb comentaris excepcionals en relació amb la geografia, no? Aquí tindríem el cas de les vies romanes, que s'il·lustra amb el pont de Martorell, a part d'altres fotografies, amb aquesta xarxa de les vies romanes, que curiosament s'ha reproduït, jo crec, diria que fins a l'actualitat, i no sé si mai s'ha revisat a fons aquest mapa, no?, que fa anys que corre, no? Jo el vaig fer servir un de molt semblant també per la tesi. Aquí tindríem, doncs, aquesta imatge antiga de les comunicacions. Aquí ja ens han citat del port d'en Valira, no?, la conquesta d'aquests grans ports pirinencs, se li dona una gran importància, tant al port de la Bonaigua com al
com el Port d'en Valera en el cas d'Andorra, o bé en aquest cas de la persistència de la traginaria encara en aquells moments en alguns sectors pirinencs. Cal recordar que la Vall d'Avui no es va obrir el trànsit fins quan van arribar les obres hidroelèctriques, si em refereixo a la Vall d'Avui, en plana ja, mira, els embassaments, se'n parla molt dels embassaments i les comunicacions, i s'insisteix en la mateixa geografia que les obres hidroelèctriques són les que porten les carreteres dels Pirineus, com hem escrit tots nosaltres doncs moltíssimes vegades, no? La gran importància de les obres hidroelèctriques, però també la persistència de la trajineria, no? D'aquesta circulació tradicional. El cas de la navegació a l'Ebre, molt ben il·lustrat en diverses imatges, també hi ha les imatges dels rais i en aquest cas sobretot el transport amb llaüts, a Mequinensa i a Faió ja no existeix, només en surt el campanar, com en el cas de Sau, suposo que en tenen la imatge. I el que serien ja les comunicacions modernes, el pont de Móra d'Ebre o alguna visió del port de Barcelona, diguéssim, que ens remetarien, diguéssim, al que serien les comunicacions modernes. Aquí tindríem algunes de les referències que ja ens ha explicat el Rafel. En el cas de la... A part del capítol de comunicacions, tenim molts altres capítols on surten coses i també les monografies. És interessant el de la geografia urbana, perquè menciona el paper de les vies de comunicació com a fixadores o com a fixadors de ciutats, no? En aquest cas, doncs, per exemple, en el cas de Mataró, de Barcelona, de Tarragona, de Lleida, de Manresa, de Vic, i en aquest capítol Iglesias parla de la situació en relació amb llocs ben comunicats, en cruïlles de camins, etc. No? I posa dos exemples, sobretot que el de la, que no es veuen massa bé, perdonin, perquè escanejar de vegades no sempre és fàcil. Diguéssim, en aquest cas és la ciutat d'Igualada, una ciutat camí claríssima, no? O bé la ciutat de Badalona, també una altra ciutat camí que relaciona amb les vies romanes, amb un lloc de pas, diguéssim, de tota la vida, etc. No? D'altres referències que apareixen en d'altres capítols, com no podia ser d'una altra manera, i amb experts molt de la geografia clàssica, doncs, evidentment ens surten les carrerades i la transhumància, que en aquest cas escrit, sobretot en el capítol de la ramaderia, no? Que utilitza el doctor Vilavalentí, i també en relació es parla del transport sobretot amb les indústries làctiques, perquè ja saben que les indústries làctiques tenien una gran relació amb l'existència de carreteres i del famosíssim camió de la llet que recollia els pots de llet en els pobles de l'interior i de la muntanya. No? En aquest cas, doncs, també hi ha algunes referències, diguéssim, a la importància de les comunicacions. Un altre capítol on ens apareix també el que seria el transport i que és relativament original és sobretot quan es parla de la indústria, que l'escriu Salvador Llobet. Salvador Llobet sempre dona una gran importància a les vies de comunicació, és el transport energètic, no? En aquest cas el mapa del transport d'energia, no? en el cas de Catalunya. En quant a l'aparell gràfic i cartogràfic, és una mica limitat, sobretot el que seria la cartografia, però no la part pròpiament gràfica, com havíem dit. No? En relació amb d'altres obres coetànies, i per anar tancant el que seria aquesta intervenció, després poden fer una mica les preguntes que semblin oportunes en relació als continguts de l'obra. Bé, en relació, per exemple, amb el Diccionari Geográfico de Madoff. El Diccionari Geográfico de Madoff dona una gran importància als camins, bastanta més que l'obra de l'Aidós. A cada entrada, a cada veu, a cada partit judicial, es dona notícia dels camins que hi ha a cada lloc. Si són de baix, si són de ferradura, i inclús per cada partit judicial hi ha una matriu de distàncies en hores des de cadascun dels llocs a cadascun dels llocs. No? Diguéssim, és una qüestió important. A la geografia general de Catalunya al carrer Escandi també hi ha una gran, es dona una gran importància al sistema de transport. No només hi ha un mapa bastant
diré, no diré que correcte, però sí bastant encertat pel que era l'època, sinó que, a més de la geografia general de carreres Càndies, dona, normalment s'aporta una llista de les carreteres de cadascun dels àmbits, a nivell a escala general de Catalunya, a escala de cada partit judicial, amb la nomenclatura inclús de les pròpies carreteres, i una llista també dels sistemes de transport, que aquí en aquest cas no trobem. Hi ha molt poques al·lusions al que seria el transport de viatgers per carretera i de més, quan era una qüestió important en aquells moments. Passa el mateix amb el resum de geografia de Pau Vila o amb la fesomia geogràfica de Pau Vila, on ja ens apareix tota la qüestió del ferrocarril, i el que ja els he comentat al principi dels Pirineus, el Medio i l'Hombre, del Soler Sabarís, on la importància de les comunicacions és realment fonamental per explicar com s'articulen els Pirineus. No? I finalment, una mica la comparació amb el volum de Pierre Vilar, que ja veu que fa servir la mateixa imatge, com havíem dit. Diguéssim, Pierre Vilar, en el volum 1 de la seva Catalunya dins l'Espanya moderna, dona una gran importància a la circulació. És a dir, que aquí sí que trobem mapes d'isocrones des de Barcelona, que ja és un abans isocrones en hores, però no en trobem cap en la geografia de l'E2. No? En canvi, sí que apareix en Pierre Vilar amb una referència de tots els hostals, donant una gran importància al que seria l'articulació del territori. No? I una mica aquesta seria la diapositiva final. Aquí tindrien, per exemple, la fesomia geogràfica de Pau Vila, amb el resum de geografia de Catalunya, amb les línies de ferrocarril i el buit ferroviari, el que queda dins del buit ferroviari, i les portades de Catalunya dins l'Espanya moderna. I em queda per acabar fer alguna referència al que serien les monografies comarcals. Fins ara hem parlat molt en general. A les monografies comarcals no hi ha apartats específics de comunicacions, excepte en algun cas molt puntual. En alguns casos molt puntuals sí que es parla de la importància de les vies de comunicació. Per exemple, i estem parlant del volum 2, per exemple, a la Vall d'Aran. A la Vall d'Aran se li dona una gran importància, diguéssim, inclús hi ha un epígraf específic que es diu el problema de les comunicacions transpirinenques, no? I parla de la circulació antiga i de com es feia amb bous per travessar el port de Viera, és a dir, moltes de les coses en aquest cas estan tretes del propi diccionari de Madoff, no? Que ja saben que va estar a la Vall d'Aran. Lliga les carreteres a la hidroelectricitat, com havíem dit abans. En quant a la Ribagorça no hi ha un mapa específic de comunicacions, però en canvi apareixen carreteres que després desapareixerien, com la d'Espot, avui pel porterró d'Espot, que diguéssim devia estar operativa molt poc temps. Parla dels accessos al túnel de Viera, del túnel de Viera. En el cas del Pallars, lliga completament el que seria les comunicacions a les obres hidroelèctriques. Comunicacions i modernització de la comarca. Obres hidroelèctriques, comunicacions i modernització. És a dir, en aquest cas el lligam és perfecte. No? En quant a Andorra, Salvador Llobet, que ho tracta molt en el medi de la vida d'Andorra, no tracta molt poc de les comunicacions. Total, posa un mapa del port de la Bonaigua i unes fotos d'Andorra, que realment... el port d'en Valira, i unes fotos d'Andorra la Vella on es veuen multitud de vehicles, cosa que devia ser inaudita en aquella època. No? En fi, i així podríem anar fent un repàs comarca per comarca. No? Joan Revallato, per exemple, sí que li dona importància, escriu unes quantes monografies i generalment sempre sol tenir un petit epígraf dedicat als transports. No? A la Cerdanya també se li dona una gran importància a les comunicacions, a les comunicacions i llur modernització, en el cas de l'epígraf dedicat a la Cerdanya. No? En el cas de la Catalunya de Nord es parla també de la importància de la frontera i de les comunicacions en tots els casos. Se solen relacionar molt amb el turisme. En el cas de la Catalunya Nord, comunicacions i turisme són dues coses que hi ha en aquella època. Pensin que estem parlant, en aquest cas la monografia comarcal és una mica posterior, estem parlant dels anys 60, doncs ja es dona una gran importància a l'obertura dels Pirineus, al turisme gràcies a la millora de les comunicacions. No? En fi, en d'altres casos es fa al·lusió a aquells titulars propis de la geografia clàssica, no? Per exemple, el Ripollès, comarca de pas, de la plana a la capçalera pirinenca, no? Seria el típic de la definició del,
del Penedès, o bé Osona, conca d'erosió convertida en canal de pas, sempre allò de les vies de comunicació i els llocs de pas. No? En canvi, hi ha comarques que no tenen un epígraf específic dedicat a comunicacions, com per exemple la Garrotxa, el Gironès, la Selva, etc. De la Selva hi ha un epígraf que em va sorprendre molt, que diu la Selva, comarca poc favorable a l'ocupació humana. Diguéssim, no sé, depèn de quina selva parlem, no? En aquest cas. I en fi, aquestes serien una mica algunes de les qüestions, és a dir, que tenim a la part general i a la part de les monografies comarcals un tractament de les comunicacions que potser pel context, per l'obra, inclús pels mateixos autors, podria ser una mica més aprofundit i tot en alguns casos, però que no deixa de tenir la seva importància. I això és tot per la meva part. Després, si volen, poden fer preguntes i intentarem respondre-les. Molt bé, Jaume, moltes gràcies. Crec que ha estat molt interessant i segur, jo m'he apuntat coses, segur que altres persones també. I, per tant, sense més dilació, donem la paraula a la Carme Miralles. Gràcies. I gràcies a la Societat Catalana de Geografia per deixar-me compartir aquesta iniciativa, que és una excel·lent iniciativa perquè ens permet tenir perspectiva i la perspectiva ens permet alhora tenir relat. I el relat és molt, molt important per saber on som i especialment per saber on anirem. Jo la meva intervenció l'he titulat del transport a la mobilitat, un relat d'èxit. Al llarg de la intervenció us aniré dient perquè crec que és un relat d'èxit. Tot relat té unes etapes. En Rafael, en Jaume, ens han parlat d'unes etapes anteriors. Jo les meves etapes les situo ja en els anys 80. I portaré el relat fins avui. Aquest relat, deia, té diferents etapes. La primera la situo a mitjans dels anys 80. La segona etapa ja és en els anys 90, finals dels anys 90. I la tercera, just una mica després de començar el segle XXI. Quan estava pensant com enfocar aquesta intervenció, vaig pensar en aquesta imatge, que feia molt i molt de temps que no recuperava. Això és una fotocòpia d'una fotografia de les vies, les platges, uns embalats i unes persones a banda i banda de les vies que el professor Enric Lluch ens va regalar després d'una sortida de camp que fèiem per la zona per veure com estaven les infraestructures ferroviàries a les sortides de Barcelona, i era una sortida de camp que s'emmarcava en un treball que ens havia encarregat Transports Metropolitans de Barcelona, encapçalats per la Mercè Sala i per tot el seu equip, que aleshores eren tot homes i tot enginyers. Aquest petit regal que ens va fer l'Enric Lluch a tots aquells que vam anar en aquella sortida té la data del 29 de novembre del 1986 i l'Enric ens fa un petit escrit, no el podeu llegir allà en un racó, que diu: la Rambla, les vies i els embalats a la platja, com ho volem deixar per l'any 2010? És interessant aquest inici perquè per primera vegada a un grup de geògrafs encapçalats i dirigits pel propi Lluch i pel Toni Tulla ens encarreguen un treball de com vertebrar, de com incidir, de com planejar el transport en l'àmbit metropolità. Era un treball que s'encarregava aleshores
a l'Institut d'Estudis Metropolitans, que acabava de néixer, potser era el seu primer treball, i l'insòlit era que ja a mitjans de la dècada dels 80 aquest treball s'encarrega als geògrafs. Va ser molt i molt interessant participar-hi, i van participar geògrafs molt i molt jovenets en l'època. Només diré tres noms perquè tots vosaltres els coneixeu: l'Oriol Nelo, l'Abel Albet i jo mateixa, entre altres. I vam estar com a 2 anys pensant aquesta vertebració de l'espai metropolità des dels transports. En els anys 90, fins a finals dels anys 90, encara només pensem en transports i en infraestructures. La tesi del Rafael és de l'any 94 i és una tesi d'infraestructures, no recordo el nom, Rafael. La tesi del Jaume és una mica anterior, del 89. La meva tesi doctoral és del 96. Ens feien molt poques tesis sobre transports i, evidentment, cap sobre mobilitat, perquè el terme mobilitat aleshores encara no existia. A finals dels 90 canviem el subjecte d'anàlisi. Els molts i molts alumnes meus que esteu avui aquí ho sabeu perfectament, perquè ho he dit i repetit al llarg de totes les meves classes. Canviem el subjecte d'anàlisi i comencem a pensar que els transports són només l'objecte que ens permet moure's d'una manera molt més ràpida, però que el que ens ha d'interessar, el que hem d'analitzar, el que hem d'entendre, el que li hem de donar valor de subjecte és a les persones que ens movem. Això ens fa replantejar tot el marc conceptual, tota la metodologia utilitzada fins aleshores, i com a geògrafs ens aporta un lloc, un espai de treball que fins aleshores no havíem tingut. Nosaltres, només parlant d'infraestructures o només parlant de transports, teníem un espai molt i molt petit davant d'altres professionals, d'altres espais acadèmics, que feia molts i molts anys que treballaven sobre aquest tema. Si no haguéssim canviat aquest subjecte d'anàlisi, segurament molts de nosaltres avui no seríem aquí i no haguéssim encetat aquest relat d'èxit. Per exemple, aquest canvi de subjecte d'anàlisi ens fa repensar noves metodologies. Posaré un exemple típic i tòpic per tots aquells que vau estudiar en els 90, inclús abans, per suposat. Nosaltres fèiem un exercici que eren les aranyes de tràfic. A partir dels IMDs, de comptar els automòbils que passaven per un carrer concret, cartografiàvem la dimensió del propi carrer en relació a les intensitats de tràfic. Eren un exercici cartogràfic que a mi m'agradava molt i que aleshores ens pensàvem que era molt i molt útil. Però que ara, després d'entendre que el subjecte és un altre, ens serveix de ben poc. Perquè la quantitat de cotxes que passa per un carrer no ens diu o no ens respon a aquelles preguntes que ens vam començar a fer en els anys 90. Qui es desplaça? Quants ocupants té cada cotxe? Per què passen per aquí? I passen cada dia o és avui de forma excepcional que passen per aquí? Aquestes preguntes cabdals per entendre el sistema de trànsit d'una ciutat era impossible de formular perquè el subjecte d'anàlisi no les podia respondre. Un altre dels conceptes que hem hagut de reformular és el concepte d'accessibilitat. Tots vosaltres heu fet aquestes isocrones, en Jaume feia referència a isocrones de temps
amb Centre Barcelona, en el qual analitzàvem quina accessibilitat tenia el territori, alguns punts del territori, i li donàvem valors diferencials segons el temps d'accés en aquests diferents punts. És un concepte correcte, però que l'hauríem de complementar pensant que no totes les persones, no tots els col·lectius, tenen una mateixa accessibilitat. Per tant, els temps de desplaçament atribuïts al territori els hem de complementar amb les característiques personals o col·lectives d'aquells que faran servir aquests mitjans de transport. Per tant, el canvi dels 90 van significar noves preguntes i també van significar noves fonts d'informació, fonamentals. Sí? Ja no en teníem prou ni amb les isocrones, ni amb les xarxes viàries, ni amb les xarxes ferroviàries. Havíem de quantificar els desplaçaments, havíem de quantificar la mobilitat i, per tant, havíem de començar a elaborar les enquestes de mobilitat quotidiana, que són enquestes que ens permeten fer i elaborar moltíssimes coses. Us he posat una imatge fraccionada amb molts d'informació sobre aquesta enquesta que està tota a la pàgina web de l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans i que és una informació molt i molt valuosa que comença, fixeu-vos, la primera enquesta de mobilitat quotidiana comença el 1996, per tant, segueix aquest relat que estic intentant retransmetre i que continua el 2001, que continua el 2006 i que després, a partir del 2004 i anualment, es fan les enquestes de mobilitat amb dies feiners. Tots aquells que treballeu amb aquest tema les coneixeu perfectament, les utilitzeu i gràcies a aquestes enquestes podem fer les nostres anàlisis i els nostres plans de mobilitat. Són enquestes en el qual el subjecte són les persones que fan els desplaçaments i en cada desplaçament hi ha un seguit de característiques o té un seguit de característiques i un d'ells és el mitjà de transport que s'utilitza. Però el mitjà és un de les informacions més que porta aquesta enquesta. D'altres informacions és el temps, l'origen i la destinació, etc. etc. A partir d'aquí, i ja situats en el segle XXI, la fita que ens fa saltar d'etapa o de fase, per mi és la llei de mobilitat del 2003. La llei de mobilitat del 2003 s'aprova el 13 de juny d'aquest any i s'aprova, i sempre ho subratllo, s'aprova per unanimitat. Cosa que ara, amb la perspectiva actual, ens és ben estrany. És a dir, no hi ha cap partit polític que s'oposi ni s'abstingui a aquesta llei. Això fa que tot aquell canvi de concepte, tot aquell canvi de subjecte que havíem elaborat en els anys 90, en el 2003 s'explicita i es normativitza. Sí? Es fa oficial. Ja no és en l'acadèmia on es parla de mobilitat, és en l'administració que ens ho certifica. Aquesta llei és important per diverses coses. La primera és perquè per primera vegada s'uneix mobilitat i urbanisme. De fet, hi ha una llei d'urbanisme paral·lela a la llei de mobilitat aprovada molt proper a la pròpia llei de mobilitat, ara no sé quan es va aprovar, però molt a prop, el 2002, molt a prop, i les dues lleis fan referència una a l'altra i, per tant, uneixen aquests dos,
aquests dos conceptes. A més, promou i obliga a fer plans de mobilitat. Un àmbit i un camp, jo no entraré aquí perquè el Carmelo en sap molt més i després ens ho explicarà, però ha estat un camp, no?, on els geògrafs hem tingut i tenim i tindrem una presència important en la seva elaboració. I per tant, els diuen els plans que la mobilitat es pot organitzar, predir, planificar, gestionar. I a més, que nosaltres com a geògraf ho podem fer. Un altre element important d'aquesta llei és que ens explicita el tema de costos de la mobilitat i per tant ens lliga també mobilitat amb medi ambient. Ara aquest tema de la contaminació atmosfèrica que té un dels orígens importants amb el trànsit rodat de la ciutat ja estava recollit en aquesta llei. Per tant, és important reconèixer-la com una llei innovadora. Tot això ens porta a que parlar de mobilitat i a través del nou concepte de desplaçament i no de transports, podem entrar a àmbits i a terrenys molt diversos. Podem entrar a l'ordenació del territori i l'urbanisme. Podem entrar al medi ambient i a la sostenibilitat. Podem entrar al propi planejament de la mobilitat. Podem entrar a l'exclusió social a partir de l'accessibilitat. Podem entrar a l'estructura social, a la renda de les persones en relació als seus desplaçaments. I ara, un dels últims temes que hem incorporat aquí, els geògrafs també, és la salut pública en relació a la caminabilitat, a l'entorn urbà, etc. Per tant, no només hem canviat de subjecte, sinó que el canvi de subjecte ens ha obert unes perspectives enormes de camps d'estudi, d'anàlisis i de camps professionals. Deia que el relat és un relat d'èxit perquè amb tot això que us he explicat, els geògrafs en som protagonistes. Ho hem fet també nosaltres com a col·lectiu. Nosaltres hem intervingut en cada una d'aquestes etapes del relat i hem ajudat a que això es canviï, es modernitzi, no? Ja no parlem només d'aquelles comunicacions de la Cerdanya, no ens hem quedat allà, Hem portat tota la nostra feina fins al que ha de ser avui, no? I aquest avui, aquest lloc l'hem ocupat com a geògraf que som. A més, ho hem consolidat. I a més, i això sempre m'agrada dir-ho, aquest tema és profundament geogràfic, perquè és un tema profundament territorial i només aquell que entén el territori, i nosaltres l'entenem, pot entendre això que és la mobilitat, l'accessibilitat, les comunicacions i els transports. Per tant, em sembla que podem subratllar el tema de l'èxit. Dos idees que deixaré pel debat, que em sembla important plantejar també quines línies de futur donem en tota aquesta història. La primera és que els geògrafs ens hem d'apropiar del nostre èxit, que hem de permetre reconèixer-los, no? Reconèixer-nos a nosaltres mateixos aquí, que sovint no ho fem prou, sí? Sovint no emergeix això. I segon, l'acadèmia, el món universitari, els plans d'estudi han de recollir això, perquè ens han d'ajudar, no? Ens hem d'ajudar, jo formo part d'això, no? Del món acadèmic, per tant, hem d'ajudar a que tot aquest relat en el futur, sí, continuï ampliant-se i amb molt més èxit.
tota la gent, bona part de la gent que esteu aquí, no sou d'aquest passat que us estem explicant, sou d'aquest futur que hem de construir. I per tant, a la propera, algú de vosaltres estarà aquí i continuarà aquest relat, perquè això no s'acaba mai. Gràcies. Hola, bona tarda a tots. Moltes gràcies també a la Societat Catalana de Geografia per haver-me convidat i a tots vosaltres per ser-hi aquí. No? Primer, us breument, simplement perquè, com ja ha comentat el Rafael, sóc el menys conegut aquí, perquè sapigueu una mica què és el que faig. Treballo a l'Oficina de Mobilitat de la Diputació de Barcelona des d'aproximadament fa uns 5 o 6 anys i aquesta oficina, veieu tres caixetes a baix, dona suport bàsicament als ajuntaments de la província de Barcelona en assistències tècniques, el que nosaltres li diem el catàleg de serveis. Bàsicament són els ajuntaments que ens plantegen necessitats que tenen en relació a la planificació de la mobilitat i nosaltres li donem suport tècnic i suport econòmic. Aquestes assistències tècniques poden anar des d'estudis d'aparcament, perquè hi ha un ajuntament que vol posar una zona verda, per exemple, per afavorir l'aparcament del resident i evitar el que ve de fora. Poden ser millores a nivell de transport públic, d'optimització del transport públic, itineraris de bicicleta, plans de mobilitat urbana, distribució de mercaderies, qualsevol tema generat en la mobilitat. No? També fem uns cursos de planificació i gestió de la mobilitat, dels quals estem molt contents perquè participen molts professionals, hi ha com uns 35 aproximadament ponents, 35-40 ponents, però a més són ponents que treballen, diguem, a peu de carrer, entre cometes a peu de carrer, en molts també temes i la veritat és que el nivell dels ponents és molt bo. I després també, doncs, si no la coneixeu, doncs, quan arribeu a casa o esteu així una mica avorrits, cliqueu xarxa mobil i és una web que tenim on donem també molta informació, tant a nivell de document tècnic com d'agenda d'activitats, informació que va sortir a la premsa, la intentem mantenir relativament actualitzada i jo crec que és una web que està força bé. Bueno, jo parlaré bàsicament de la meva experiència. Jo vaig començar a treballar a mitjans del 90 en la consultoria de mobilitat, en empreses privades, i això, aproximadament cap al 2010 vaig incorporar-me a l'oficina de mobilitat. Abans de tot, una mica també en la línia del que ha comentat Carme, sí que volia centrar per què planifiquem, no? Sobretot durant els darrers anys, però quins són els principals problemes que nosaltres, quan fem tots els estudis de planificació, tenim com a objectiu final. Són només quatre idees bàsiques que us donaré, vosaltres les sabeu de sobre, però sí que és molt important perquè a vegades quan fem estudis i anem al Zoom, a vegades ens consta veure, diguem, que cap a on anem en qüestió de model de mobilitat actualment, no? Hi ha un tema d'inequitat, de repartiment de l'espai públic, vull dir, venim de sobretot de la segona meitat del segle XX, on l'espai públic, l'espai viari, bàsicament és el menys, es planifica per al vehicle privat. Aquí tenim només algunes imatges que són de les nostres ciutats i un dibuix que pretén ser una caricatura però que és una realitat. El vianant, diguem, té un ús bastant, o sigui, se li dona molt poc d'espai, molt marginal. En canvi, s'afavoreix el que és la mobilitat en vehicle privat, no? Després també hi ha un abús a nivell d'espai públic del que és l'aparcament, perquè, com veieu, la segona línia d'aquí, 95% del temps un vehicle està estacionat. Vull dir, moltes vegades amb un ús privat d'un espai públic, no? Això, per exemple, és un anàlisi d'una fotografia aèria. S'agafes una intersecció, en vermell trobareu l'espai destinat al vehicle i així en color més blau trobareu el del vianant, no? I sobretot les imatges que hi ha baix estan molt bé, amb uns numerets, t'indiquen quantes persones hi ha ocupant els vehicles
i quantes persones hi ha, diguem, en les zones blaves, no? Vull dir, és simplement un reflex de, bueno, d'una cosa que nosaltres tenim quotidiana, que quan la passes a un anàlisi mínimament quantitatiu te n'adones compte de la magnitud, no? Bueno, això és una imatge agafada de l'Associació de la Promoció per al Transport Públic, també amb aquesta idea comparativa, no? Això és un dels principals problemes que ens genera la mobilitat actualment. Un altre és, més que la seguretat viària, és la inseguretat viària. Com veieu aquí en aquesta gràfica, no? La principal causa de mort entre la població de 15 a 30 anys són els accidents de trànsit, no? Per sobre de malalties, de suïcidis i després la contaminació de l'aire. Aquí he agafat un parell de retalls de premsa bastant recents, no? Aquesta famosa que va sortir fa cosa d'una setmana del periòdic de Catalunya, on la Unió Europea ja per enèsima vegada amenaça a l'estat espanyol, doncs escolta, és que teniu un nivell de contaminació que supera el que nosaltres tenim fixat. A més, heu de tenir en compte que els nivells de contaminació de l'aire fixat per la Unió Europea són menys estrictes que el que fixa l'Organització Mundial de la Salut. I després hi ha un parell de retalls de premsa que també estan força bé, són dos estudis molt recents aquí a Barcelona. En un d'ells es va analitzar les connexions neuronals que tenien els nens en zones més contaminades i en zones menys contaminades de Barcelona. I es va constatar que els que vivien en zones més contaminades tenien menys connexions neuronals. Una cosa tan senzilla com aquesta. No? Això no vol dir que aquest nen després potser no tinguin igual capacitat que la resta, però el que sí que concluïa l'estudi és que simplement que tenien menys connexions neuronals. I després la nota de dalt també és un estudi bastant recent que apunta cap aquí. S'han fet estudis i els dies en què la contaminació és més elevada li passen uns tests als nens i tenen una capacitat d'atenció bastant inferior. No? Una altra, a banda d'aquests costos, aquestes externalitats que hem comentat abans, és simplement el cost derivat per un model ineficient, amb congestió de trànsit. Ja sabeu tots que el transport públic és pagat per l'administració en un 60% de mitjana, no? Varia en funció també de les poblacions. I aquí, diguem, tindríem doncs, simplement un esquema de com s'hauria de dissenyar una ciutat amb més equilibrat entre els diferents modes de transport, la realitat, que és aquesta que veiem aquí, no? Es planifica sobretot per al vehicle privat, d'on venim i cap a on hauríem d'anar. A veure, això, per exemple, quan diuen com ho veuen encara molts tècnics i polítics, jo crec que tots tenim clar quins són els problemes actuals de la mobilitat, però la meva experiència és que en moltes reunions encara pesa molt aquest discurs tradicional. La setmana passada estava en un ajuntament relativament gran, bueno, en Manresa, i hi havia com entre regidors i tècnics estaven discutint unes modificacions en sentit de circulació. Hi havia un carrer amb dos carrils en el mateix sentit de circulació i s'incrementaria el tràfic, el trànsit en aquest carrer. I una de les persones deia, bueno, és que hi ha una parada de bus, que el bus passava en tres línies, quan para, doncs reté, fa que tots els vehicles es congestionin. I deia, dic, a veure, fem-li un apartadero, diguem, un apartador i que l'autobús es desvie tal, i clar, estem penalitzant l'autobús perquè s'ha d'apartar i reincorporar al trànsit. La gent que ha de pujar a l'autobús pujarà amb menys incomoditat. Vull dir, tot això que sembla que nosaltres tenim clar quins són els principals problemes i cap a on d'anar, hi ha reunions que tu estàs treballant amb tècnics i polítics sobre la taula i precisament encara arrosseguen, diguem, tots aquests conceptes. No? Me'n recordo, per exemple, d'un polític, d'un alcalde, d'un municipi també relativament mitjà, a la vora de 50.000 habitants. Clar, la seva promesa electoral, per exemple, era, bueno, nosaltres farem 800 places d'aparcament lliure de pagament en el centre, no? Clar, per facilitar, però i estem parlant de les passades eleccions. I després tu te reuneixes amb els tècnics i els tècnics
te diuen haurien de fer el contrari, però clar, però tenim alguns polítics que encara ens donen aquest missatge, no? Bueno, d'exemples, malauradament, podria contar bastants. Vull dir, com treballem en molts ajuntaments, anem tenint reunions i és un discurs que veiem que encara la societat, doncs, bueno, això seria una mica la síntesi del que he dit. Hem de planificar ara per garantir l'accessibilitat, per reduir la contaminació, per millorar la seguretat viària i per augmentar l'eficiència i l'eficàcia del sistema de mobilitat. Com veureu, i ja ho ha comentat la Carme, jo pràcticament ja no he parlat de transport. Sempre es parla de mobilitat i és una mobilitat que sempre és transversal. Si toques el vehicle privat, estàs tocant a la resta. Si tu poses un carril bici, estàs restant espai a altres usuaris, ja sigui vianants o ja siguin cotxes, no? Bueno, després d'aquesta petita introducció, que sí que volia fer èmfasi perquè, en el fons, tots nosaltres, quan fem els estudis de planificació, el que volem és millorar les nostres ciutats, la nostra qualitat de vida, i anem cap aquí, no? Bueno, on treballen els geògrafs? A grans trets treballen les administracions públiques. En la Diputació de Barcelona treballo jo. Dins de planificació. I després hi ha dos companys que s'han incorporat fa poc que fan tasques sobretot a nivell de SIC i més relacionades amb la cartografia. Però bueno, després en altres administracions, per exemple, en l'ATM té geògrafs treballant, l'àrea metropolitana de Barcelona té temes de mobilitat, té geògrafs treballant, la Generalitat, la veritat que no ho sé, però bueno, hi ha una certa, sí, també, doncs hi ha una certa presència de geògrafs, com veieu, en les diferents administracions. On sí que hi ha una participació molt limitada de geògrafs és en els ajuntaments. Conec uns quants geògrafs que sí que treballen en planificació de la mobilitat, però el perfil dels ajuntaments és més un perfil enginyeril. També es treballen en universitats i centres d'investigació, com ho sabeu, en empreses públiques de planificació. Estaríem parlant de l'IRMB, estaríem parlant de l'Agència d'Ecologia Urbana de Barcelona, estaríem parlant de Barcelona Regional. Són empreses que es dediquen a la planificació i que tenen bastants geògrafs treballant. Empreses privades de consultoria de mobilitat. Analitzaré després el que són les empreses privades de consultoria de mobilitat, una mica més en detall, ja veureu que hi ha una presència molt forta de geògrafs. Empreses operadores de transport, bueno, des d'empreses ferroviàries, per exemple, hi ha un geògraf que treballa en Abertis, no? La concessionària d'autopistes. Després hi ha altres empreses de planificació, ja siguin d'ordenació del territori i de medi ambient, que d'alguna forma tenen algun contacte tangencial. Consultoria de mobilitat. Empreses privades. Ens centraré aquí perquè quan em van comentar lo de fer la ponència aquesta, vaig pensar en fer una petita recollida d'informació en les empreses del sector per tenir una radiografia, uns quants números sobre els que poder comentar i veure quina és la realitat. Bueno, les que veieu aquí són empreses pràcticament totes especialitzades en mobilitat. Potser l'empresa La Bola està més diversificada, però també té un equip de mobilitat especialitzat. I de totes maneres, de les que hi ha a la pantalla, hi ha un parell d'empreses en què no hi ha cap geògraf treballant. Vull dir que no en totes treballen. Bueno, vaig fer unes entrevistes amb geògrafs que treballaven en les diferents empreses i els vaig preguntar dins dels titulats universitaris quants eren geògrafs i quan eren d'altres formacions, no? I pam, un de cada tres geògrafs, de cada tres titulats universitaris és geògraf, que jo trobo que és un número molt, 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 molt elevat. Com veieu, després, enginyers de camins, canals i ports i enginyers d'obres públiques són els que també tenen un relatiu pes. Darrerament s'han incorporat molts ambientòlegs, sobretot per temes de medi ambient, contaminació, i el grup d'altres és, hi ha des de sociòlegs a químics, topògrafs, és bastant variat. Per què treballen tants geògrafs en la planificació de la mobilitat? Per coses que ja sabeu. Tenim més entrenament, en el que és un anàlisi interrelacionant diferents variables socials, econòmiques, urbanístiques, de xarxes. Per això també tenim una visió relativament més àmplia, tot i que també
moltes vegades no tenim el zoom que tenen altres especialitats. Formació en temes d'ordenació del territori i planificació urbanística, que són molt importants per la mobilitat, també mediambientals. Tenim molta experiència en el que és l'ús de tècniques d'anàlisi cartogràfic. Metodologies d'investigació dels estudis. A mi el que més m'encanta de la planificació de mobilitat, i jo quan estudiava geografia ni se me passava pel cap que acabaria fent mobilitat. Vull dir, fue el destino el que vino por mí. Però en canvi, cada vegada que estàs fent un estudi de planificació de mobilitat, te plantegen un problema, fas una recollida d'informació, fas un treball de camp, fas aforaments, fas enquestes si no tens informació, processes tota la informació territorial, fas una diagnosi del problema, planteges un seguit d'alternatives i proposes una o dues. No? I tot aquest procés d'investigació és molt golós, vull dir, és bastant enriquidor. I després, a baix de tot, he posat sous, amb un interrogant. Jo vaig començar a treballar a mitjans del 90, com us he comentat. Llavors, l'alternativa era, contractaves un geògraf, com veieu en la gràfica anterior, contractaves a un enginyer. Potser d'entrada, el sou, quan tu t'incorpores a una feina no, i no tens experiència, el normal és que cobris poc, i cobrava poc. I un enginyer quan s'incorporava també cobrava poc, però al poc temps aquest enginyer, en molt poc temps, passava a cobrar bastant més que tu. O sigui, el geògraf a mitjans del 90 tenia un valor molt atractiu. Primer, que les sortides professionals del geògraf, ja ho sabeu, són bastant limitades, per tant hi havia mà d'obra. A més, jo vaig incorporar-me a mitjans del 90, que era crisi postolímpica, amb una crisi econòmica bastant forta i uns nivells d'atur també molt elevats, bastant similars als que hi ha ara. I, bueno, per a un propietari d'empresa, doncs, adquiries a un professional que al poc temps, doncs, mira, resulta que era espavilatet i que controlava determinades eines i que te'n sortia molt bé, i a més tenia menys ambició que un enginyer. Bueno, això s'ha de reconèixer, la realitat és aquesta. Jo crec que això ja està superat, s'ha anat superant amb el temps, i ara, per exemple, de les empreses de consultoria hi ha directors tècnics, que són geògrafs, hi ha caps de projecte, que són geògrafs, vull dir, ara estan representats tots els eslabons, i també, una cosa també molt important és que la passada crisi va atacar molt fort als arquitectes, als enginyers, a tot el tema d'obra pública, i clar, enginyers que mai s'havien vist amb problemes d'obtenir feina, de cop van dir, hòstia, ens hem de buscar la vida. I aquest és un dels sectors, la planificació de la mobilitat. I això fa que molts enginyers d'obra pública tal, doncs, comencin a mirar cap a la planificació de la mobilitat. A mi hi ha una anècdota que em fa molta gràcia, a mitjans del 90, els enginyers de camins, canals i ports, els deien els que es dedicaven a la planificació de mobilitat, enginyers de lletres. Eren els enginyers de lletres. Aquesta reflexió em fa molta gràcia. No? Però bueno, jo crec que per sort això de sous ja s'ha superat, la contrapartida és que ara tenim més competència. Aquests que vaig entrevistar els vaig demanar que m'indiquessin els estudis en els que havien participat en els darrers 3 anys. Una mica per tenir una fotografia de quin tipus d'estudis estem fent. No? Bueno, aquest és el resultat. Com veieu, la majoria són plans de mobilitat urbana. El pla de mobilitat urbana és una eina molt, molt, molt important. Realment hi ha un abans i un després de la llei de mobilitat del 2003. Durant la dècada del 2000 es van fer molt pocs plans que poguessin considerar bons. Terrassa, Mataró, Granollers, potser són plans de mobilitat modèlics, però a principis, a la vora del 2010-2011, es van començar de forma generalitzada, una cosa que ja obligava la llei fa temps, doncs amb els plans també de millora de la qualitat de l'aire, molts municipis es van veure obligats a fer plans de mobilitat i altres que no estan obligats també es van animar. Per això aquesta columna és tan important. De totes maneres, aquesta columna que veiem aquí rosada, tampoc, jo no crec que es redueixi, perquè els plans de mobilitat s'han d'aprovar cada 6 anys, ja estan fent revisió d'alguns plans de mobilitat de municipis, i a més hi ha també un tema metodològic molt important, molt, molt interessant. Aquesta primera bateria de plans de mobilitat els podem dir enciclopèdics, wikipèdics,
Wikipedia en el sentit que s'analitzaven totes les xarxes, s'obtenien moltes dades d'informació perquè partien d'un volum d'informació previ bastant reduït. Els ajuntaments, molt contents, perquè hi havia, potser els que tenen recursos sí, però hi havia molts ajuntaments que no tenien dades de trànsit, que no sabien quantes places d'aparcament tenien el municipi, i el fet de portar a terme aquests plans de mobilitat urbana ha estat una gran entrada d'informació. Els ajuntaments supercontents. Els ajuntaments, quan dic els ajuntaments, em refereixo als tècnics. Perquè podien prendre decisions amb dades, amb informació que abans no tenien. No? Això que he comentat, el típic exemple, faig una zona verda d'aparcament per a residents. Abans la feien, no és que la fessin a cegues, però tenien molt poca informació. Els plans de mobilitat jo crec que marquen un abans i un després. Ara estem assistint a uns nous plans de mobilitat que ja comencem a entreveure un canvi metodològic molt important. Ja no són tan, entre cometes, wikipèdics, ara són ja plans, aquesta segona fornada de plans són més selectius. Busquen aquells àmbits on poden incidir més i els esforços que es destinen a fer els plans nous de mobilitat van en aquest sentit, no? També els plans de mobilitat urbana han tingut un efecte col·lateral molt important. Normalment la planificació de la mobilitat dels ajuntaments es feia des d'urbanisme o es feia des d'obra pública, via pública, més relacionades amb enginyers o arquitectes o enginyers. Al fer els plans de mobilitat urbana, els ajuntaments, quan dic els ajuntaments, amb l'excepció de Barcelona, de Terrassa, de Mataró, de casos molt excepcionals, que sí que tenien equips de mobilitat i tenien més tradició planificant la mobilitat, la resta d'ajuntaments, bueno, no planificaven la mobilitat, planificaven l'urbanisme o temes mediambientals o d'obra de via pública i anaven prenent les decisions. El fet de fer els plans de mobilitat urbana, hi ha molts ajuntaments que s'han adonat que han de crear l'àrea de mobilitat, un departament de mobilitat. Per exemple, Vic, municipi relativament important, bueno, hi ha un abans i un després de que es va començar a fer el pla de mobilitat. Ara, per exemple, estem fent el pla de mobilitat de Vilassar de Mar. No tenien equip de mobilitat. Bueno, ara hi ha dues persones que s'encarreguen de la planificació de mobilitat. Ripollet. Vull dir, la meva experiència, el que vaig veient, són comences a treballar amb aquests ajuntaments, treballes amb l'àrea d'urbanisme, treballes amb l'àrea de medi ambient, i de cop, quan tu estàs ja acabant el pla de mobilitat, que malauradament triguen bastants anys en aprovar-se, te n'adones que el propi ajuntament va creant aquestes estructures. No? Bueno, intentaré no enrotllar-me massa. Els EAMGs, els Estudis d'Avaluació de la Mobilitat Generada, aquests són estudis que estan bastant relacionats amb la conjuntura econòmica. Estan sobretot associats a implantacions urbanístiques. Durant la crisi passada van baixar molt i ara hi ha una revifada d'estudis d'avaluació de la mobilitat generada. I la previsió és que si l'economia va relativament, doncs sigui un sector que vagi molt bé. O sigui, els temes d'aparcament també, ara no es fan tants estudis de viabilitat d'aparcaments soterrats, però es fan molts estudis gairebé globals de gestió de la mobilitat en base a la gestió de l'aparcament. Zones verdes, blaves, coses d'aquestes. Tema de camins escolars, fins fa molt poc l'únic municipi que havia treballat era Barcelona, que té molts camins escolars fets, i en canvi la resta de municipis era una cosa totalment excepcional. Ara tots els municipis comencen a fer els primers passos en temes de camins escolars. Aquí surt com un 5%, la tendència és que és un sector que, o sigui, és un tipus de temàtica que anirà a més, no? El tema de vianants està molt relacionat, bueno, com tot, el que he comentat abans a nivell transversal, temes d'accessibilitat, de millorar la seguretat, temes de seguretat viària, el nou convidat de la mobilitat en el nostre entorn, que és la bicicleta. Vull dir, els últims anys hem vist sortint molts documents tècnics en relatius a criteris de disseny de carril bici, plans estratègics de la bicicleta, plans de desplaçament d'empresa, és un tipus d'estudi que no acaba de quallar, sobretot per a les empreses privades, però que també va... Bueno, aquest sí que no sé si anirà més o no. I un altre tema és la distribució de mercaderies, que és bastant important, perquè la distribució
urbana de mercaderies és responsable d'un percentatge molt important de la contaminació. De fet, molts dels vehicles que nosaltres veiem pel carrer estan fent transport de mercaderies. Per tant, jo crec que aquest sector, que ara surt amb una columneta molt petita, en els pròxims anys veurem com hi ha molt més estudis. No? A qui contracta aquests estudis de planificació de la mobilitat? Els ajuntaments contracten un terç, la Diputació de Barcelona també contracta bastant, hi ha en menor proporció l'ATM, l'Àrea Metropolitana de Barcelona, l'ANTU i la Generalitat de Catalunya. La Generalitat de Catalunya perquè està molt endeutada. El normal és que tingués un percentatge relativament més alt que aquest 5%. L'Àrea Metropolitana de Barcelona, com ja sabeu, ha ampliat el seu àmbit de 18 a 36 municipis i a més ha adquirit més competències en temes de mobilitat sostenible. I aquest 7% que té l'Àrea Metropolitana, el més normal és que vagi guanyant en pes també. I després les empreses privades, tot i que té un 20%, aquí també hem de tenir en compte, les empreses privades sobretot encarreguen o estudis d'avaluació de la mobilitat generada, si volen fer algun tipus d'implantació urbanística, o bé, per exemple, són les típiques empreses d'aparcament, que volen presentar-se a un concurs que convoca l'administració, o, per exemple, pot ser doncs, el Clear Channel, que porta el Bicin, que vol fer un estudi de mercat, o Abertis, concessionari d'autopistes, o tot i que aparegui aquí com un 20%, val a dir que a nivell de pressupostos, això és en número d'estudis, no en volum econòmic, perquè molts dels estudis de les empreses privades tenen un cost bastant menor, no? Sobretot els estudis d'avaluació de la mobilitat generada. Aquí hi ha un viatge en aquesta anàlisi. Jo només he entrevistat aquestes empreses que són de Barcelona, per tant, vull dir, jo, la meva voluntat, quan vaig obtenir aquestes dades, és només donar-vos unes pinzellades. Ho dic perquè, evidentment, aquestes dades d'on s'han fet aquests estudis venen molt marcats també, molt condicionats, perquè les empreses entrevistades són de Barcelona. No? Bueno, en qualsevol cas, d'aquests 200 estudis que he analitzat, doncs el 80% es fan a Catalunya. El que sí que és molt interessant és veure com fora de la província de Barcelona només es fan el 10%. I després ja dins de Barcelona, província, pues, està bastant repartida entre la primera corona, la segona corona, la resta de la regió metropolitana de Barcelona. També el que passa també fora del que és la província de Barcelona, el que serien les altres demarcacions, és que hi ha els estudis de mobilitat, moltes vegades ho fan empreses que no són especialitzades en mobilitat, sinó que d'alguna forma toquen tangencialment, no? Especialitzades en temes més urbanístics o en temes més mediambientals, perquè són empreses que a vegades tenen un grau d'especialització menor. Bueno, i ara, per acabar la presentació, els vaig preguntar com veien aquests professionals que treballaven les perspectives de futur. I el que he anotat, he seleccionat com unes 10 i les podem llegir una mica i tenim una impressió del que pensen aquests geògrafs, que la majoria d'ells porten gairebé tots un mínim de 10 anys treballant en el sector. No? Bueno, Rosa Cubero, d'Oimo, no? Millorarà, vull dir, ho veu positiu. No? També, sobretot, perquè les administracions demanen aquesta transversalitat. David Carpi, de PIM, millorarà també. Destaca, sobretot, aquest tema que l'administració per la planificació de la mobilitat no busca tant aquell tècnic que és capaç de fer un zoom de molt de detall, sinó aquesta visió també més transversal. Ramon Estrada, ha de millorar. Deu bàsicament a la transversalitat de la mobilitat, o sigui, més o menys van coincidint el mateix, i dient també que a nivell de formació universitària s'hauria de fer més èmfasis en temes de mobilitat, diguem, per no sentir-nos així com a vegades ens sentim inferiors amb altres professionals que tenen una formació molt més especialitzada. No? Carles Gràcia, de Doimo també, que diu, no crec que canvi, es mantindrà igual. Suposo que va ser tan breu per això. Perquè... Després, està bé que tenim un tècnic, Pau Osta, d'Intra, que diu que empitjorarà. I
ell el que comenta precisament és perquè la passada crisi econòmica tan forta que hem tingut, això que he comentat abans, hi ha un mercat que és la planificació de la mobilitat i hi ha més gent, diguem, que vol ocupar part d'aquest espai de planificació de la mobilitat, no? En aquest cas, sobretot, són els enginyers. Jordi Font, de Sinesi, destaca sobretot les eines SIC i com el geògraf és un bon planificador del territori. També el considera que a nivell formatiu de la universitat doncs, hauria de fer una mica més d'èmfasi. Respecte a això també vull dir que hi ha un sesc, un biaix en les edats. Vull dir, tots els enquestats són gent que es va llicenciar durant els 90 i principis de la dècada del 2000. Vull dir, potser si aquesta entrevista l'hagués fet a professionals que acabessin de llicenciar-se, no sé si tindrien una altra impressió. Mariona Garcés, que està també aquí entre nosaltres avui, també és optimista, diu que millorarà, i està convençuda que les universitats formaran millor i que les empreses també valoraran millor el perfil professional dels geògrafs. Laura Llavina, de La Bola, també diu que pot millorar, fa èmfasi també en la formació universitària, que també, i després també valora aquesta transversalitat que hem anat comentant. Vull dir, com veieu, la visió és bastant homogènia, no? de tots els entrevistats. Sandra Estrella, que diu que depèn, que si s'opta per una mobilitat sostenible, sí que els geògrafs tenim més a dir, si s'opta per una mobilitat més basada en la planificació d'infraestructures, els enginyers guanyaran pes. De totes maneres, el model al que anem és cap a model, evidentment, de mobilitat sostenible. No? El model de mobilitat basat en infraestructures ja està molt superat. No? I em sembla que això és tot. Bueno, moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies a tots tres. La idea era tenir un fil conductor que començava amb aquesta reconeixement de que la geografia de les comunicacions o els transports doncs, és... Sí, que si no, no s'entén. Doncs que la geografia dels transports a mitjans del segle XX era un coneixement relativament marginal, centrat en un punt de vista dominant, que era el determinista i l'historicista, i l'hem anat estirant aquest fil a través de, com ha dit la Carme, un relat d'èxit i hem arribat doncs, a un conjunt de coneixements, de fins i tot d'eines aplicables a l'anàlisi i també a la planificació i a la gestió del territori. No? I amb això doncs, ara ens hem convertit en uns professionals útils i buscats, etc. Bé, jo crec que ha quedat bastant clar aquest fil conductor al llarg de les tres ponències. Estic segur doncs, que hi haurà públic assistent a la sala que tindrà interès per fer comentaris o preguntes, per tant, endavant. No sé si hi ha algun micro d'aquests que es passegen. Un volant. I hi ha una primera pregunta just aquí al costat. Bé, jo volia fer un parell de preguntes, una en Jaume Font. Per què creus que no es va tenir en compte la geografia E2 tot el que havia dit sobre transports la Mancomunitat? És a dir, la Mancomunitat inclús té publicacions explícites sobre transports, tant de carreteres com de futurs ferrocarrils. Aquesta és una pregunta. I l'altra pregunta era per la Carme Miralles. El fet del canvi de la mobilitat obligada a la mobilitat quotidiana no solament és un canvi de concepte, sinó que també és un canvi de metodologia. I llavors, ja que tinc el micròfon, volia fer tres o quatre petits puntualitzacions. Bé, una, quan abans la Carme ha dit que potser el primer treball de l'Institut d'Estudis Metropolitans era el segon. El primer va ser l'estudi d'impacte del túnel de Vallvidrera.
Llavors, en relació a aquest treball, volia fer una petita reflexió. En aquell moment, el treball se'ns va posar un comissari polític, que era un enginyer, que després va tenir uns càrrecs relativament importants, i precisament la seva funció va ser limitar el que podríem dir-ne les virtuts de la geografia. Nosaltres, com a geògrafs, creiem que no hi havia d'haver-hi la idea aquesta tan fluxa, tan un medi de transport determinat, sinó que s'havia d'incloure dos variables. Una era el sòl disponible a cada lloc i tres, la perspectiva de desenvolupament del territori, una miqueta agafant el model del metro de Montreal, que en aquell moment doncs havia sigut exitós en els Jocs Olímpics. I per tant, en aquest sentit, jo faig aquesta reflexió perquè en els anys 80 marcava la diferència de concepció de transport i mobilitat que es podia tenir des de la geografia i que es podia tenir des de l'enginyeria. Però una altra cosa que també volia dir, ho he passat molt per alt, l'aportació de Pau Vila en el tema de les comunicacions. Jo crec que cal fixar-s'hi més. En Pau Vila, a diferència dels altres autors, apunta un fet que a mi em va fer reflexionar molt. Comparar l'arribada de les carreteres i dels trens als dos cantons de la Cerdanya marcava implícitament un fet que després, podríem dir-ne, va recollir la geografia crítica, que era el diferent nivell de desenvolupament del capitalisme a França i a l'estat espanyol. Jo penso que aquest és un element important de reflexió i que fa que en Pau Vila, per mi, tingui una aportació molt més rellevant que altres dels autors de la geografia. I per acabar, no em vull allargar, voldria recordar que durant el primer Congrés de Cultura Catalana, que ja tenim uns certs anys, va sortir el tema precisament, en l'Escot en aquest cas, del transport que superava les limitacions de les muntanyes, els rius i tots els fets naturals. Precisament un enginyer, que tots coneixeu, en Serratosa, va treure ja la seva gran dèria d'ortogonalitzar el territori de Catalunya, construir ponts, a construir túnels, etc. No? Bé, aquesta idea, diríem, fins a cert punt, anava junt amb la, si es vol, es podia lligar amb la idea que havia tingut el Pau Vila de que tot punt del territori tingués igual probabilitat d'accés en els diferents llocs. Jo crec que en aquest sentit també és important, doncs, bé, tenir en compte que en el Congrés de Cultura Catalana es van fer avenços importants en els temes de transport. I gràcies. Una pregunta, per favor. Això no és una pregunta. Dos preguntes he fet. Gràcies, Antoni. Doncs, sí. I les he fet al principi, precisar... perquè així es poguessin anar-hi ja pensant. Sí, cal precisar que l'Antoni Tulla, de fet, podia haver estat en aquesta taula també i que al final doncs, vam haver d'organitzar-ho d'aquesta manera i, per tant, agraeixo també la teva intervenció. I ara sí que demanaria als dos interpel·lats directes que contestin o que facin algun comentari, però relativament curt, per poder deixar encara algun parell o tres de preguntes més. El meu és molt fàcil. La mancomunitat surt, però surt molt tangencialment, com ja ho ha recordat el Rafael Jiménez i jo mateix. Per què no surt més aprofundida l'obra de la mancomunitat? En fi, probablement si Pau Vila hagués estat aquí, ja que s'ha esmentat Pau Vila, potser tot el tema de la mobilitat hauria tingut un caire diferent, no? Vull dir, perquè, diguéssim, és una conjectura que jo faig en aquests moments, perquè ell li havia donat una gran importància a totes les qüestions de la mobilitat. I a mi també em va estranyar molt, perquè quan vaig fer la meva tesi, una mica el que subjacia a tot el primer terç del segle XX era el que en deien els de la Mancomunitat, els quatre elements de la civilització en el territori, no? Que eren la carretera, l'aigua potable, l'electricitat i el telèfon, que era una mica
el programa de la Mancomunitat de Catalunya. No? En canvi, a la geografia de l'E2 hi ha molt poca cosa sobre la Mancomunitat i sobre aquestes qüestions, sobre les comunicacions en senso estricto, com diem avui dia, telefonia i telegrafia, pràcticament no hi ha res, quan al carrer Escàndil li dona una gran importància. En fi, probablement ho fa una mica la conjuntura. Estàvem també en plena dictadura franquista, no sé si era el moment de reivindicar l'obra de la Mancomunitat o d'algun altre element, en fi, diguéssim, també podria ser que hi hagués hagut una certa autocensura en aquest sentit, podria ser, no ho sé, ho hauríem d'esbrinar. Mobilitat obligada, mobilitat quotidiana. Evidentment, aquest canvi va ser un canvi molt, molt important, perquè primer perquè la mobilitat obligada és un terme erroni, perquè només es considerava anar a treballar, i si hi ha alguna obligació normativa i legal és portar els nens a l'escola, perquè treballar no crec que ens obligui ningú per llei. Això és un element. I segon, incloure tots els desplaçaments, tinguin el motiu que tinguin, va ser molt i molt important per planificar oferta de transport. Per exemple, el transport nocturn. Sí? Que jo me'n recordo que ens deien que com que a la nit ningú es desplaçava, com que no teníem dades, podíem assimilar no tenir dades a zero desplaçaments, doncs per què s'havien d'organitzar transports nocturns? Penseu que era una època que el metro es tancava a les 11. Sí? Soc Enric Mendizábal, soci de la Societat Catalana de Geografia i professor del Departament de Geografia de l'Autònoma. No faré cap pregunta, faré observacions i reflexions. I sobretot, sí, ho sento, sobretot pel Josep Iglesias. Quan el 7 de febrer de l'any passat jo estava a la taula i em va tocar parlar de la geografia de la població i del Josep Iglesias i de l'E2, el vaig defensar. I avui em toca defensar-lo un altre cop. A veure, contextualitzem. El 1955, el senyor Cruzet, jefe de la Catalunya i jefe de l'editorial Selecta i de l'E2, es reuneix amb el Josep Iglesias per dir-li si aquella geografia en fascicles dels anys 30 s'havia de continuar editant o no. El Josep Iglesias li diu, ni en broma, el 1935 la Societat Catalana de Geografia ja va fer el dictamen dient que allò era molt dolent. Va dir això. Aleshores el Cruzet diu, bueno, i què podem fer? I l'Iglesias li diu, si vostè vol, muntem una geografia nova, jo busco el director i un consell d'edició de l'editorial. El Cruzet li diu que sí i l'Iglesias se'n va veure el Soler Severís. I amb el Soler Severís, amb una reunió, tal com diu l'Iglesias, distesa, van decidir que el consell d'edició de l'EDO seria director Lluís Soler Severís, era el catedràtic, més el Salvador Llobet, en aquells moments del Consejo, i el contracte a Quim Metxungo de la Universitat de Barcelona, i el Vilà Valentí, que en aquells moments em sembla que ja o estava a punt d'entrar a Múrcia o poc li faltava. I el quart era Josep Iglesias. En paraules d'ell, un afeccionat excursionista de la vella escola. Per tant, quan s'organitza el primer volum, resulta que el Soler Severís es queda a la part de geografia física, el Salvador Llobet i el Joan Vilavalentí es queden tota la part de rural i tota la resta de la humana li encolomen amb el Josep Iglesias. Li encolomen perquè no n'hi ha cap altre. Quina altra geografia a Catalunya que pugui fer-ho? Cap. No n'hi ha cap. No n'hi ha cap altra. Per tant, clar, jo m'imagino el pobre Josep Iglesias amb el capítol de Geografia Urbana de Catalunya quan resulta que ell el 1946 havia escrit aquell fantàstic llibret que es diu Les ciutats del món, que parla de la Mussara, Fabró i no sé quin altre poble de mala mort de les Serres de Prades i del Montsant. Clar, què podia explicar de geografia urbana? Què podia explicar de comunicacions? Què podia explicar de comerç?
Doncs el que tenia de cultura general i prou que va fer. Recordem, l'únic manual que hi havia en aquells moments traduïts al castellà modern era el de l'Andrea Lix, de 1956, traduït. Doneu-li una ullada ara, amb ulls d'ara, però també doneu-li una ullada amb els ulls d'aquell moment. Clar, i posats a comparar, comparem la geografia de l'Eidos amb la geografia de la península ibèrica de Montaner i Simón, que teòricament havien de ser 4 volums, dels quals només en van sortir 3. El primer de geografia física, que se'n va encarregar el Soler Sabarís, el tercer de geografia regional d'Espanya, que se'n va encarregar el Manuel de Terán, i el quart, el de geografia de Portugal, que se'n va encarregar l'Orlando Ribeiro. Perquè el segon, el de geografia humana, no es van atrevir a fer-lo, perquè no tenien geògrafs capacitats per fer una geografia humana temàtica. I per tant ningú es va atrevir a fer una geografia de les comunicacions d'Espanya. Josep Iglesias sí. Per tant, es pot haver equivocat, i molt, però Josep Iglesias va fer un gran paper i va fer el que va poder, d'acord. Però diguem-ne que jo li tinc un gran... I no ho diré aquí, però jo no ho he dit mai, No ho he dit mai. Josep Iglesias mai va fer una piràmide de població ben feta. Mai. Vull dir, gairebé totes les piràmides de població que ha fet amb tots els seus treballs de demografia, gairebé totes estan malament. Però jo això no ho he dit. Gràcies. Enric, sento dir-te que això ha quedat gravat. No sé si el Jaume o algú més vol fer algun comentari. Altres coses a cobrir, i aquest és un epígraf que els hi queda una mica, diguéssim, l'han d'incloure, però no busquen la manera d'incloure'l, no? Perquè tots ells, sobretot Salvador Llobet, a les seves monografies li donen una importància brutal al tema de les comunicacions i de l'articulació del territori. Inclús el mateix Iglesias en alguns dels seus treballs monogràfics. Alguna pregunta més? Per aquí en tenim una. N'hi haurà alguna altra més? Perquè si no anirem acabant, doncs deixem el president de la societat aquí al davant. Això és el micro. El micro, doctor Oliveres. Temes d'actualitat en tenim sovint i que pels estudiants hi ha un preu especial de quota que són 20 euros i que a més es dona bastant de material i que jo crec que val la pena que ho aprofiteu. Ja sé que em sembla que la majoria sou autonomistes amb algun independentista i m'imagino que cap unionista, però vull dir, jo crec que val... També n'hi ha algun de casa meva. Bé, també, no, però és que és important perquè nosaltres, molts de nosaltres, ens vam formar també, a més d'anar a la universitat, venint a les sessions de la Societat Catalana de Geografia. És allà on vam poder conèixer en Soler Sabarís, en Iglesias, en Pau Vila, tota aquesta gent. I per tant faig una crida als joves que agafeu la torxa, que agafeu relleu, que per la quantitat i que us interesseu per temes globals que a vegades només es va a especialitats. Molta especialització, molta cosa minindungui i aleshores no veiem una sèrie de problemàtiques a un nivell més general i global. I per tant, jo penso que és una cosa, els professors tenen molta feina per fer mèrits de recerca i moltes vegades d'aquests temes no se'n preocupen prou. Jo crec que és una obligació que tenim i alguns professors que tenen de conduir també la gent a unes preocupacions generals del país i per temàtiques i debats que hi puguin haver
sobre la situació de la geografia, sobre el que cal fer, sobre el futur, com s'ha d'orientar. I per tant, agraeixo que hagueu vingut i us agrairia si us puc veure més sovint per aquí. I sobre el tema concret, dono les gràcies. Primer una rectificació. Jo t'he rectificat a tu perquè tinc la idea... Quan has dit 30 milions de càrrega és Tarragona. Barcelona actualment en fa 45, però la seva idea era anar a 60, que és el que fa Gènova. I Marsella està a 90, però ara estan per sota. Tant Gènova ha baixat, ho he estat mirant, perquè dic, a veure, o sigui que ni 30 ni 60, al principi estava mirant el Google i anar fent-me les... Bé, jo he trobat interessant el plantejament i com es passa del primer pas a mobilitat o fins i tot aquest tema que en part és de professionalització del geògraf, però que crec que, és, que també és interessant. Ara jo em dic per què el geògraf, independentment d'alguns altres treballs que s'han fet o de, no sé, la Carme Miralles és tu també, de les persones que han anat treballant més al transport, però per què no tenim una altra visió ara global, no només d'una part de Catalunya, sinó de tot el país, de la situació del transport, de les comunicacions. Pensem també en algun altre estudi. L'Enric Lluc doncs, va fer tot aquells, l'intensitat de tràfic dels autobusos de línia de Catalunya, que també va ser en el seu temps un treball pioner, o el reconeixement territorial de Catalunya, els treballs de l'ERCE, etc., que són importants. Perquè ara, degut a que a vegades es fan aquests treballs minuciosos, petits, detallistes, i no tenim una altra visió que puguin dir, mira, els geògrafs han donat aquesta visió de tot el territori, independentment que, naturalment, per problemes sigui econòmics o del tipus que sigui, dos, el tema mobilitat, àrea metropolitana el tracta molt, però a Catalunya la Generalitat no hi ha enquestes. El cens, ja sabem com és l'últim cens, eren més rigorosos els censos del temps del Franco, que anava la gent censal acompanyat d'un policia i censaven, almenys els primers temps de l'època franquista, que no els darrers, amb tota una sèrie de problemàtiques. Llavors, per què no hi ha algun altre treball que plantegi totes les problemàtiques o inclús relacionat ja amb el tema de sostenibilitat? Per què no existeix això? Crec que... Jo crec que tenim un país dividit en dos. Un molt il·luminat, i il·luminat vull dir que tenim molta informació, que és la Regió Metropolitana de Barcelona, perquè moltes entitats públiques d'aquest àmbit territorial elaboren molta informació estadística regular i fiable. I després tenim la resta del territori, que és un territori a la sombra, un territori completament opac. Sí? Que si ens volguéssim plantejar algun treball similar al que ens podem plantejar a la Regió Metropolitana de Barcelona, hauríem de començar a buscar dades primàries, sí? Directament, i això implica molt i molt de temps, sí? I a vegades no el tenim aquest temps. Perdó? Sí, temps i diners és sí? Aquest és un plantejament de país que l'han de fer emergir, sí? Perquè no pot ser tenir una part del país molt il·luminat i l'altra completament a les fosques, sí? I a més no reconeix això. És a dir, no sabem aquesta disfunció estadística entre una part i l'altra. Hi ha molt poc reconeixement. Necessitem la mateixa informació de la regió metropolitana a la resta del país. Ja. Perquè si no serà impossible. Molt bé. Hem d'anar acabant i jo crec que ens falta una cosa que no hem fet i que és un merescut aplaudiment a tots els ponents. Moltes gràcies per l'assistència a tothom i espero que ens seguirem veient en altres actes. Alguna pregunta més? Per aquí en tenim una. N'hi haurà alguna altra més? Perquè si no anirem acabant, doncs deixem el president de la societat aquí al davant.
Sentes el micro? El micro. El micro, doctor Oliveres. Però no, perquè si no... No és igual, és igual, ja poso la veu. Veu que aprofito que hi ha bastants estudiants, doncs perquè sapigueu que de debats i altres temes d'actualitat en tenim sovint i que pels estudiants hi ha un preu especial de quota, que són 20 euros i que a més es dona bastant de material i que jo crec que val la pena que ho aprofiteu. Ja sé que em sembla que la majoria sou autonomistes, amb algun independentista, i m'imagino que cap unionista, però vull dir, jo crec que val... També n'hi ha algun de casa meva. També n'hi ha algun de... Bé, també... No, però és que és important perquè nosaltres, molts de nosaltres, ens vam formar també, a més d'anar a la universitat, venint a les sessions de la Societat Catalana de Geografia. És allà on vam poder conèixer en Soler Sabarís, en Iglesias, en Pau Vila, tota aquesta gent. I per tant faig una crida als joves que agafeu la torxa, que agafeu relleu, que per la quantitat i que us interesseu per temes globals que a vegades només es va a especialitats. Molta especialització, molta cosa minindungui i aleshores no veiem una sèrie de problemàtiques a un nivell més general i global. I per tant jo penso que és una cosa... Els professors tenen molta feina per fer mèrits de recerca i moltes vegades d'aquests temes no se'n preocupen prou. Jo crec que és una obligació que tenim i alguns professors que tenen de conduir també la gent a unes preocupacions generals del país i per temàtiques i debats que hi puguin haver sobre la situació de la geografia, sobre el que cal fer, sobre el futur, com s'ha d'orientar. I per tant agraeixo que hagueu vingut i us agrairia si us puc veure més sovint per aquí. I sobre el tema concret dono les gràcies. Primer una rectificació. Jo t'he rectificat a tu perquè tinc la idea, quan has dit 30 milions de càrrega és Tarragona. Barcelona actualment en fa 45, però la seva idea era anar a 60, que és el que fa Gènova. I Marsella està a 90, però ara estan per sota. Tant Gènova ha baixat, ho he estat mirant, perquè dic, a veure, o sigui que ni 30 ni 60, al principi estava mirant el Google i anar fent-me les... Bé, jo he trobat interessant el plantejament i com es passa del primer pas a mobilitat o fins i tot aquest tema, que en part és de professionalització del geògraf, però que crec que, és, que també és interessant. Ara jo em dic, per què... el geògraf, independentment d'alguns altres treballs que s'han fet o de, no sé, la Carme Miralles és tu també, de les persones que han anat treballant més al transport, però per què no tenim una altra visió ara global, no només d'una part de Catalunya, sinó de tot el país, de la situació del transport, de les comunicacions. Pensem també en algun altre estudi. L'Enric Lluc doncs, va fer tot aquells, l'intensitat de tràfic dels autobusos de línia de Catalunya, que també va ser en el seu temps un treball pioner, o el reconeixement territorial de Catalunya, els treballs de l'ERCE, etc., que són importants. Perquè ara, degut a que a vegades es fan aquests treballs minuciosos, petits, detallistes, i no tenim una altra visió que puguin dir, mira, els geògrafs han donat aquesta visió de tot el territori, independentment que naturalment per problemes sigui econòmics o del tipus que sigui, doncs el tema mobilitat, àrea metropolitana el tracta molt, però a Catalunya la Generalitat no hi ha enquestes. El cens, ja sabem com és l'últim cens, eren més rigorosos els censos del temps del Franco, que anava la gent censal acompanyat d'un policia i censaven almenys els primers temps de l'època franquista que no els darrers, amb tota una sèrie de problemàtiques. Llavors, per què no hi ha algun altre treball que plantegi totes les problemàtiques o inclús relacionat ja amb el tema de sostenibilitat? Per què no existeix això? Crec que... Jo crec que tenim un país dividit en dos. Un molt il·luminat, i il·luminat vull dir que tenim molta informació, que és la Regió Metropolitana de Barcelona, perquè moltes entitats públiques d'aquest àmbit territorial elaboren molta informació estadística regular i fiable. I després tenim la resta del territori, que és un territori a la sombra. És un territori completament opac.
sí? Que si ens volguéssim plantejar algun treball similar al que ens podem plantejar a la Regió Metropolitana de Barcelona, hauríem de començar a buscar dades primàries, sí? Directament, i això implica molt i molt de temps, sí? I a vegades no el tenim, aquest temps. Perdó? Sí, temps i diners és sí? Aquest és un plantejament de país que l'han de fer emergir, sí? Perquè no pot ser tenir una part del país molt il·luminat i l'altra completament a les fosques, sí? I a més no reconeix això, és a dir, no sabem aquesta disfunció estadística entre una part i l'altra. Hi ha molt poc reconeixement. Necessitem la mateixa informació de la Regió Metropolitana a la resta del país, ja, perquè si no serà impossible. Molt bé, hem d'anar acabant i jo crec que ens falta una cosa que no hem fet i que és un merescut aplaudiment a tots els ponents. Moltes gràcies per l'assistència a tothom i espero que ens seguirem veient en altres actes.